Molts cartells de venut fins a 72 s'han vist a la Fira d'Automoció de Xàtiva, que aquest diumenge de vesprada tancava la seva 9ª edició. El sector es mostra satisfet per la marxa d'aquesta cita que després de 2 anys tornava al carrer, al llarg de l'Albereda Jaume I i l'Avinguda Selgas, on 24 expositors han desplegat més de 300 vehicles. Una fira organitzada per ADEXA on les escuderies i cases del motor foren presentades en la inauguració que tenia lloc el divendres de matí a les 11 i on ja s'augurava l'èxit de la convocatòria. Hem estat durant 2 anys en els que hem volgut mantenir aquesta fira d'automoció, però les circumstàncies bàsicament sanitàries ens havien impedit el fet de tornar a fer aquesta fira en l'Albereda i jo crec que cal destacar aquesta circumstància. Tornar a l'Albereda és positiu perquè al final suposa un impuls a aquesta fira i sobretot agrair-li al sector, a totes les marques, a tots els concessionaris, a ADEXA, evidentment, el magnífic treball que se fa per a poder promocionar i per a que se porti a terme aquesta fira. Jo crec que el sector de l'automoció de la ciutat és un dels sectors estratègics i de futur i per tant hi ha que seguir apostant i donant suport a totes les iniciatives que en aquest sentit se porten a terme. A la vista està que han vingut pràcticament tots els companys d'automoció, tenim més de 24 marques exposades, l'oratge acompanya i anem a fer la 9ª festa d'automoció de Xàtiva. Vull agrair als meus companys d'ADEXA que ens han apoyat en tot i a l'Ajuntament de Xàtiva, en especial a l'alcalde, Javier Cerdà, que avui la Fira d'Automoció siga una realitat. Han passat 2 anys que hem tingut la fira en concessionari i gràcies a Déu tornem al carrer i les expectatives són positives perquè estem en una campanya de final d'any amb promocions i ofertes molt bones i crec que la gent respondrà i vindrà, veuremos. Una fira que, per tant, ha suposat un revulsiu per al sector, gràcies a la implicació de pràcticament la totalitat de marques i concessionaris de la ciutat que han participat, com Hyundai Corio-Car, que va portar a Xàtiva tota la representació de la marca, on no falta el Hyundai Tucson, el nou rei de vendes en Espanya. Aquí están todas las marcas expuestas, aquí venimos a que el pueblo de Xàtiva nos conozca, sepa que Hyundai está aquí y a vender el máximo de unidades. Muy bien, los coches que habéis traído. Pues hemos traído toda la representación de la marca, hemos traído el Tucson, hemos traído el Kona eléctrico, el i20, hemos traído el i30, el Bayon, toda la representación, un poco la representación de la marca y sobre todo como buque insignia el Tucson que tenemos aquí detrás, que es el vehículo más vendido el año pasado y el vehículo más vendido durante este año, líder de ventas, así como Hyundai, que estamos siendo en mucha población líderes de ventas, sobre todo porque tenemos unidades para servir a los clientes y no tienen que hacer esperas de mucho tiempo. Tenemos coches para servir ya. A ver, ¿habéis traído promoción para feria? Sí, claro, tenemos una feria, un apoyo de marca para aquí, para la feria, más luego nosotros hacemos todos los descuentos posibles porque venimos aquí a vender coches. Estamos aquí sábado y domingo, pero a vender coches. I per a poder vendre cotxes, Hyundai es va aprovisionar a consciència i així oferir disponibilitat immediata, el que de segur agraeixen els compradors. De la mayoría de vehículos, en 15-20 días te puedes llevar un coche ya para tu casa. Kilómetro cero, seminuevos, abarcamos todo el segmento. Hyundai compta amb models líders en tecnologia i innovació i amb una completa gamma híbrida i elèctrica que podrem descobrir al concessionari de Xàtiva. Estamos en la carretera de la Llosa al entrar en Xàtiva y ahí nos puedes encontrar de lunes a viernes, de lunes a sábado, todos los días. Muy bien, ¿promociones mensuales en concesionario? Sí, promociones mensuales siempre tenemos, siempre de la marca y de la mano de la marca y nosotros siempre tenemos promociones, no tan agresivas como en la feria, porque aquí pues lógicamente se viene a un stand para vender coches, pero sí, siempre tenemos promociones. Nissan Montauto és ara Nissan Marcos Automoción, una nova denominació comercial després de la recent adquisició per part de Marcos Automoción del grup Montalt. Per a la cita xativina aposta per les novetats i per la tecnologia exclusiva de Nissan
e-Power, que combina un motor elèctric per a moure les rodes i un motor de gasolina per a carregar la bateria. Per a la Fira de Xàtiva tinguem els vehicles, les novetats que tinguem per a aquest any, que és el Nissan Micra, el Nissan Juke, el Qashqai i també estem oferint l'X-Trail. Molt bé, un poc en aquestes motoritzacions hi ha motoritzacions noves? Sí, a veure, tinguem gasolina, tinguem el tema de l'híbrid i en el tema de l'X-Trail també tinguem l'e-Power. Què és l'e-Power? L'e-Power és una tecnologia que mostra una conducció elèctrica, és un cotxe elèctric, però és un cotxe elèctric no enxufable, un cotxe elèctric que se carrega per un motor de 3 cilindres a gasolina i ell mateixa va carregant la bateria. Molt bé, un poc heu portat promocions i ofertes per a aquesta Fira del Motor? Sí, tinguem moltes promocions i ofertes per a tots els vehicles que disponguem i en el concessionari també tinguem moltes ofertes que puguem oferir als nostres clients. Quants cotxes en total heu portat a aquesta Fira i què espereu d'esta Fira? Espereu que passi molta gent? Sí, a veure, és el que ens agradaria a tots, no? Que passarà molta gent, que la gent ja que ha comprat Nissan alguna vegada i la gent que vol explorar el nou món de Nissan que estiguera interessada, que acudirà a la Fira i mostrar-los totes les novetats. Vehicles que s'ofereixen amb descomptes especials i de promocions també en trobarem al mateix concessionari. Estem en Ronda La Sèquia, Polígono C, número 19. Setauto és el concessionari oficial SsangYong i Mitsubishi de Xàtiva, dues marques lligades al SUV i als 4x4 que han posat especial èmfasi en desenvolupar nous dissenys i tecnologies punteres. Tots els anys apostem per les fires d'estes i la veritat va molt bé i és un escaparate obert al públic. Les novetats en quant a vehicles que porteu enguany i el que oferiu a la gent. Enguany duguem en SsangYong, com a novetat el Corando, el C309 que tinguem i el Tivoli nou també, motors gasolina, perquè enguany i últimament estem canviant a tot gasolina. Mos ve ja una versió per a primers d'any, el Corando completament elèctric, en 480 km d'autonomia, i ahí estem. Després també tinguem el tema de Mitsubishi, i per a la primavera ja mos ve la SX9, tinguem l'Eclipse Cross, tot completament electrificat i motors de 1.000 centímetres cúbics, i és el que tinguem en aquests moments disponible. I com a oferta per ara per a la Fira duguem un Mitsubishi ASX, en molt bon preu, un bon equipament, navegació, climatitzador, tot, mans lliures per a obertura de porta i posta en marxa, i aquestes són les ofertes que duguem, més que res. I les ofertes també arriben a la campanya de Nadal per poder estrenar cotxe en any nou. Ara, campanya de Nadal, sempre tinguem ofertes, cara a final d'any, tinguem quilòmetre zero, tinguem gerència, tinguem molt bones ofertes. La ubicació estem en el Polígono C, calle Braçal del Roncador, i el telèfon és el 96 228 1863. I no fa molt, Setauto encetava una nova línia de negoci amb les motocicletes, sent un servei oficial de Bosch. Ara amplia marques i també s'introdueix al món dels quads. Tinguem 2 rodes i també hem ampliat el negoci i tinguem 3 marques de motos, Vogue que la teníem ja, ara tinguem també MIT i CF Moto. I com a novetat també en CF Moto tinguem els buggies que van matriculats com un vehicle normal, com un turisme, i 4x4, reductores, molt complex. Respecte al servici postventa de Setauto. El postventa ara, com havíem comentat, hem ampliat i tinguem el servici de postventa de tema d'automòbil i tema de motocicleta, i toquem qualsevol marca en el tema del taller. Nosaltres som Motorselec Levante, estem en Alzira, en Avinguda dels Esports, i tenim així en Xàtiva un agent, que és Paco, que està en Setauto. Molt bé, un poc les motos que heu portat i les marques. Han vingut en Vogue, com l'any passat ja estàvem en Ontenient, i han portat enguany també CF Moto i MIT, que són 2 marques espanyoles fabricades en Xina, marques en llançament, i han volgut apostar en elles. Molt bé, les característiques d'aquestes motos? En principi MIT porta
moto de cilindrada baixeta, des de 50 hasta 440, és el màxim que té de moment, i després tenim CF Moto, que comença en 300 hasta 800, a part dels UTVs que tenim així també, que són 1.000. A l'estand de Setauto es van poder admirar una vintena de motocicletes amb dissenys actuals i agressius, components de primeres marques i uns acabats d'alta qualitat, acompanyat d'uns preus continguts. La veritat que són dissenys prou actualitzats, tecnologia prou avançada, molt d'equipament, ja de sèrie i preus sobretot molt assequibles. Grupo Palacios fou l'expositor més nombrós, amb més de 100 vehicles exposats de les seues marques Opel, Peugeot, Spoticar i Autodisa Selección. De Peugeot va estar tota la gamma representada. Han portat representació de tota la gamma. Com a novetat més important a destacar que han llançat este any al mercat és el 308 SW, el Berrina el van treure l'any passat, en motoritzacions tant en gasolina com en dièsel i en híbrid. Híbrid enxufable, en una autonomia de 80 quilòmetres. I després una de les novetats també que han portat és el vehicle camperitzat que tinguem d'alquiler, perquè tinguem vehicles en alquiler, tota la gamma del grup, i concretament estem apostant per el tema de les boxes camperitzades, vehicle camperitzat per alquilar, fins de setmana i un mes, si fa falta. De les novetats ens ha enamorat aquesta camper Peugeot Boxer, que dona la possibilitat de viatjar i dormir fins 4 persones. Una furgoneta amb tota la comoditat d'una llar, que a més és molt més àgil i té un consum més reduït que les autocaravanes. I com promocions de fira, el client gaudeix durant un any de manteniment gratuït i assegurança a tot risc. En el tema de ofertes de fira han llançat una campanya forta per a esta fira, en el qual el client se beneficia del manteniment gratuït durant un any i el seguro a tot riesgo del vehicle el primer any. Respecte a les motoritzacions que busca la gent, segueix buscant gasoil o s'ha passat més a la gasolina? S'ha passat més a la gasolina, el gasoil ja ben poquet, i més que el gasolina el tema de l'híbrid i l'elèctric, que és el que més la gent està demanant, el híbrid i elèctric. El vostre concessionari d'Auto Inter, on esteu ubicats en Xàtiva i on esteu més també? A veure, nosaltres estem així en Xàtiva, anant a l'hospital, d'enfront de Salone Reina, tinguem la campa Salone Reina, que és la d'exposició de vehicles de segon mà, Spoticar, i després anant a l'hospital, d'enfront mateixa, tinguem la campa del concessionari de Peugeot i d'Opel. Estem en Alzira, estem en Alcoi i estem en València també. I amb GP Automoción vam poder descobrir tota la gamma de cotxes nous d'Opel per poder escollir el que més s'adapta a les nostres necessitats. Principalment destacar el modelo del Corsa, també tinguem en acabat subs del segment sub, podríem parlar del Crossland i Moka, i també del Grandland. També com a vehicles comercials portem la Opel Combo, i res, i creiem que com és un punt important de venda la fira i és una empresa que se va crear a Xàtiva, que millor que estar nosaltres en la fira del nostre poble. Molt bé, un poc també heu preparat ofertes i promocions per a aquesta fira? Sí, correcte. Nosaltres sempre lluitem per tindre preus competitius i sempre en fira intentem aplicar alguna campanya extra per a poder beneficiar al client el màxim possible. Molt bé, i després també pensant en la campanya Nadal, al vostre concessionari, Opel GP Automoción, tingueu promoció pensant en la campanya Nadal? Sí, sempre de cara a les dades de Nadal, on el consumisme sol pujar un poc per part dels clients, sempre intentem fer ofertes que siguin més apetitoses en aquest cas per als clients, per a que tots puguen comprar al millor preu. I què dir del nou Moka E, el millor sub 100% elèctric on el disseny i la tecnologia alemanya pren una orientació més audaç i original. Les avantatges del Moka, principalment el tinguem en 100% elèctric, que és un punt fort ara en el mercat, tinguem motorització dièsel i tinguem motorització de gasolina.
és important destacar del Moka el nou disseny, l'Opel Vysor, on li han canviat tot el frontal del vehicle, on té un aspecte molt més deportiu i llamatiu per als clients. I per últim, fem parada a l'estand de Toyota València, la marca líder per mèrits propis del cotxe híbrid. Així, el conductor pot conjugar la seva passió per la potència i l'aventura amb el respecte al medi ambient i la total llibertat de moure's per les ciutats sense cap restricció. Apostamos por hacer que esta feria tenga una cita reconocida en el calendario en todas nuestras comarcas, que la gente sepa que esta fecha puede venir a conocer nuestros productos aquí en la calle, se los acercamos, de manera que la persona que por trabajo no pueda venir a conocer nuestros productos a los concesionarios, pues dé un paseo por aquí, nos conozca y conozca toda nuestra oferta. Muy bien. Un poco los modelos que habéis traído a feria. Pues venimos con toda la gama de Toyota híbrido. También hemos traído algún que otro modelo de Lexus para que la gente de Játiva pues también y alrededor conozca esta marca, aunque solo tenemos instalación en Valencia, pero por lo menos que puedan conocerla y acercarse en caso de estar interesados. Y la gama completa de Toyota, que a día de hoy es la mejor oferta en vehículo híbrido del mercado. I per a la Fira de Xàtiva va reservar prou unitats per poder oferir un temps d'entrega ràpid. Pese a que ahora mismo la disponibilidad es un poco escasa en el sector de la automoción, creo que todo el mundo somos conocedores de ello, nos hemos hecho el acopio de alguna que otra unidad reservada para este evento, ¿no? Para que quien pueda venir a la feria, pues aparte de poderse llevar unas condiciones algo mejores que las que podemos encontrar en la concesión, pues pueda llevarse algún vehículo para entrega prácticamente inmediata, una semana, 2 semanas, poder disfrutar de ellos y en Navidades tener coche nuevo. Pensando en esas Navidades, ¿en concesionarios tendréis propuestas, promociones? En los concesionarios siempre tenemos promociones interesantes en función del vehículo que el cliente elija. También tenemos productos seminuevo que completa también la gama y la oferta de producto de Toyota y de Lexus. Y en nuestros concesionarios, tanto en Alzira, Játiva, Gandía y las instalaciones que tenemos en Valencia, pueden disfrutar de todo este tipo de oferta. I a les nostres comarques, la companyia que lidera el futur de la mobilitat s'ha fet més gran al passar a formar part del grup Conde baix el nom de Toyota València. Me alegro que me lo preguntes porque recientemente hemos tenido una adquisición de la zona de Alzira, Játiva, Gandía. Pasa a formar parte del grupo Conde bajo el nombre de Toyota Valencia. Pero las instalaciones siguen estando en el mismo sitio, en Alzira, Játiva y Gandía. Pueden venir a conocernos y pueden venir, obviamente, a seguir pasando sus mantenimientos con la total normalidad, con los servicios de carrocería, como hasta ahora tenían. Bueno, y aquí en Játiva, ya que estamos en la feria del motor de Xàtiva, tenemos unos jefes de ventas y personas que están diariamente atendiendo a la gente. ¿Qué nos puedes decir de ese equipo profesional? Por supuesto, contamos con personal, además de la zona, que son muy reconocidos, ¿no? Que son Salvador Dasí, y también tenemos ahora Ignacio, que es una reciente adquisición. Tenemos también la plantilla de Alzira, que es una plantilla muy competitiva también, y los mismos vendedores que tenemos en Gandía pueden venir a visitarnos y a conocerlos cuando ellos deseen. En Xàtiva, Toyota València la trobaràs en carretera Llosa de Ranes sense número. Al final, aquesta fira ha fet canviar de cotxe a 72 clients, atrets per descomptes especials i pel gran aparador muntat al centre de Xàtiva. Una fira de l'automoció que ha suposat un estímul per al sector del motor, que malgrat travessar per una forta crisi, afronta el futur amb optimisme.